Molt honorable president del Parlament, molt honorable president de la Generalitat, membres del govern, diputats i diputades, molt bon dia a tothom. President, vostè està d'acord que el govern espanyol apugi la quota dels autònoms? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Espanyol ha manifestat amb claredat, justament, crec que va ser aquest dilluns, abans d'ahir aquí a Barcelona, que la fiscalitat dels autònoms que tenen menys ingressos romandrà inalterada. Per repreguntar té la paraula el diputat senyor Albert Batet i Canadell. La realitat fins a dia d'avui, president, són dues. La primera, que vostè, amb la quota dels autònoms, ha estat callat, a no ser que avui l'haguéssim preguntat Junts per Catalunya. I la segona, que Pedro Sánchez, de rectificació en rectificació, continua apujant la quota als autònoms. Entre Pedro Sánchez i Catalunya, vostè sempre tria Pedro Sánchez. A Catalunya hi ha 600.000 autònoms. Qui els defensa? Perquè ja ha quedat clar que vostè no. Junts per Catalunya sí que ho fem. Vostès a Madrid quan no hi ha de ser, com va passar el 12 d'octubre amb la Dana de l'Ebre. I en canvi no diu res quan ho ha de dir. Com passa amb els autònoms, com passa amb Rodalies, com passa amb les inversions de l'Estat a Catalunya. Silenci, silenci i silenci. O diuen una cosa i en passa una altra, com habitatge, que teòricament negociaven el traspàs de la Sareb i acaba sent una col·laboració en la gestió. El govern de Pedro Sánchez recapta més impostos que mai. Els catalans paguem més impostos que mai. I la vicepresidenta del govern espanyol, el govern de la corrupció, com diu ella, només sap dir que els autònoms catalans es forren. Ja n'hi ha prou. Els autònoms no es forren. Moltes famílies no arriben a final de mes. I la seva proposta és apujar impostos. Tapen la seva mala gestió i el dèficit fiscal amb més impostos. Junts, com molts catalans, diem que ja n'hi ha prou. Per això avui hem registrat una proposició de llei per rebaixar l'IRPF i eliminar l'impost de successions i donacions. Els catalans, com els autònoms, necessiten algú que els defensi. President, despertis de la seva anestèsia. Se sumarà la proposta de Junts a baixar impostos o seguirà aplicant el dictat l'agenda de decreixement dels comuns? Sabem, i vostè sap, que en política, en moments complicats com la pandèmia, s'han de prendre decisions difícils, que no agraden. I quan arriba l'oportunitat s'han de posar les coses al seu lloc. President, se suma a baixar impostos o es queda amb el decreixement dels comuns? Moltes gràcies. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. En relació als autònoms, crec que suquen pa amb un plat que no hi ha oli, perquè ha quedat perfectament aclarit el que hi ha. Ara, si vostè vol parlar de fiscalitat, no tinc cap inconvenient. La fiscalitat que tenim a Catalunya i a Espanya està 2,7 punts per sota de la mitjana de la fiscalitat de la Unió Europea. 2,7 punts per sota. Ho dic perquè sento a vegades expressions d'infern fiscal a tota Europa. Més infern que aquí. I està 3,2 punts per sota de la fiscalitat mitjana de la zona euro. Anem a parlar de fiscalitat. Perquè si volem serveis públics a l'alçada dels serveis públics que tenen els països que formen part de l'euro de la Unió Europea, haurem de tenir una fiscalitat a la mateixa mesura, no? O és que volem serveis públics com els de Dinamarca i fiscalitat com la de, no sé, Malta? Això jo no ho sé fer-ho. I crec que vostès tampoc. I la fiscalitat que nosaltres defensem és una fiscalitat progressiva. Qui més té, més paga. I els autònoms, que són persones, efectivament, que molts d'ells, no tots, hi ha diferents tipus, però molts d'ells tenen una fiscalitat o una economia que no està entre les més afortunades, doncs tenen dret, efectivament, a tenir una fiscalitat ajustada a les seves circumstàncies. I sobre la Sareb, jo crec que hem donat un pas endavant, perquè en aquest moment serà el govern de Catalunya que gestionarà 13.000 habitatges i 300 solars, i crec que això respon a una demanda que hi havia en el país. No hi tinc res més a dir, senyor Batet.